Fa molt temps, abans que existissin els iPads, la gent del poblet de Montblanc vivia tranquil·lament. Les ovelles pasturaven felices i les cols creixien grosses i gustoses. A dalt de tot de la muntanya hi havia el castell. Allà vivien els reis de Montblanc amb la seva única filla, la princesa. Però tot va canviar quan va arribar el terrible drac. Era de color verd i podia córrer, nedar i volar. Al drac li encantaven les ovelles. Jugava a veure quantes se'n podia cruspiar en un dia. Afanyat a salvar les ovelles abans que no entrin a la boca del drac. I vigila que no se't mengi el dit. Però un dia la sort va fer que li toqués a la filla del rei. Molts joves valents es van oferir voluntaris per substituir-la. Però el rei, que era molt just, va dir que encara que li fes molta pena, la seva filla hauria de ser l'àpat del drac. Ajudes a la princesa a vestir-se? La princesa ja s'imaginava arrebossada com una croqueta quan, de sobte, va veure una cosa que brillava de lluny. Era Sant Jordi, que cavalcava amb una armadura lluent. No venia ni en cotxe ni en avió, sinó damunt d'un cavall blanc com la neu. Havia vingut des de molt lluny per salvar la princesa. Per on creus que arriba Sant Jordi? Sant Jordi portava una pila de fletxes una mica estranyes. Estaven fetes d'un metall fort i lluent, però a la punta hi havia una ventosa de color vermell. Semblaven desembussadors del vàter en comptes de fletxes. Ajuda Sant Jordi a lluitar contra el drac.